Hola, sóc la Jean. Podries aturar-te uns minuts mentre estàs mirant aquest vídeo? M'agradaria convidar-te a les meves aventures i la meva passió per la natació. Veuràs que cada minut podràs escoltar la meva història i també la història dels meus amics, la Fàtima, el Zaid i l'Aisha. Junts, reflexionarem i veurem les coses d'una altra manera. A vegades he pensat que n'hi ha a l'altra part del món, però quin món? On està passant moltes guerres, on no hi ha pau i serenitat, sense cases, sense famílies, molta gent patint fam, nens i nenes que no tenen accés a l'educació. Ells estan a milers de quilòmetres de tu, o potser no tan lluny. En el meu cas estaven a prop meu, a l'illa on estava de vacances, a Sesma, Turquia, mon pare, Michael, una persona amb un bon cor. Li agrada parlar sobre els rics i els pobres, però encara tenia por de veure la realitat. Vivim en una societat que gira i no para. Estem molt inquiets, com a mare, Martin, que és periodista. Sempre està de viatge pel seu treball. No té ni temps de conèixer com sóc jo. Només sap que sóc la seva filla, això sí. Si poguéssim parar, i crec que ho podem fer, i veure la realitat, ho veuríem diferent. Doncs així em vaig preguntar a mi mateixa. Com ho veig que puc fer per la meva comunitat? Comencem per al nostre entorn. T'arriscaries per salvar una persona nedant hores i hores? Volíem creuar i anar a l'altra illa, a Quios, Grècia. Eren molts quilòmetres de recorregut. A més, havia de lluitar contra la desconfiança del Zaid, però no em creia. N'hi havia molts silencis entre ell i jo. Va pensar que era com la resta d'occidentals. Jo ho entenia. Però vaig mantenir la meva promesa, tot i que el Mohammed i els mafiosos es van assabentar. En aquells moments em vaig sentir com una de les víctimes, però és que jo era fort. Durant uns dies no vaig aparèixer pel camp de refugiats. Segur que els meus amics pensaven que ja no els trauria d'allà. Vaig estar nedant sense parar i era l'única manera de poder pensar bé. Com podia sortir del meu hotel? L'única manera era d'escapolir-me i anar al camp on estaven i fer-lo de nit quan no hi havia ningú. Els meus pares es van enfadar. Clar, després d'estar a la presó dues vegades, ells van tenir por per mi. Però m'estimen i em van perdonar. Malgrat el mal que vaig patir, jo sabia que tenia una missió molt important. Volia agrair als meus pares, a la doctora Colombani i al seu amic, en Paul Moriarty, per acompanyar-me, guiar-me i ajudar-me en aquesta gran aventura. Sobretot en especial a la meva mare per fer l'exclusiva a la BBC. A partir d'aquells moments, ma mare ja havia canviat. Hola, sóc la Tracy. He vist com ens ha explicat l'experiència de la gent. Tots nosaltres hem pogut parar i mirar les coses d'una altra manera i veure què és el més important. Un petit cop de mà pot canviar la vida d'una persona. Imagina't l'impacte que podríem fer per un acte pur. I podria ser una cadena de favors. A més, crec que cada persona té qualitats bones, com un gran cor i compassió per als altres. Som capaços. Deixem-ne una empremta per cada humà.